O sigui, creixen els separadors, creixen els separatistes, i aquesta Espanya plural de la que es parlava l'any 2004 o 2003, quan van arribar, què és el que ha fallat? Però la majoria, i l'altre dia ho deia una enquesta del periòdico, el 47% volia algun tipus de relació, el 16% ja li estava bé l'estat de les autonomies i un 16% volia la independència. És a dir, cuidado, hi ha una majoria silenciosa que no diu res. I, per tant, aquí el que hem de fer és, evidentment, les forces... Mira, jo el que més em preocupa és que la unitat civil del poble de Catalunya no es trenqui. Perquè la política ja s'ha trencat al Congrés. No. Per què no van votar a favor del que vostès mateixos van impulsar? No, però no t'explico, no és veritat, això. Van votar en contra del que va impulsar el Parlament. No, perdona. El que es va votar en el Parlament, quan va aprovar l'Estatut, podien dir-ne el preàmbul, no el va votar. El Congrés de Diputats sí el va votar. I en la moció que es va lograr que 144 diputats socialistes de la resta d'Espanya recolzessin, hi havia una menció específica al preàmbul, diguem-ne, de l'Estatut. I, per tant, es reconeixia un reconeixement explícit al preàmbul de l'Estatut, que era el punt tercer de la moció que es va presentar, que el PSC va acordar amb els restes socialistes de l'Estat. Si això s'hagués votat, incloïa no solament el que el Parlament de Catalunya va votar, sinó també hi havia 2 punts més en el qual la desafecció es parlava, diguem-ne, del tema del que havia produït la sentència a Catalunya i es parlava també de la possibilitat de refer tot aquest acord amb el reste de l'Estat. Per tant, home, jo ho vaig veure en primera persona. Si us mireu el punt 3 i a les hemeroteques, veureu que contempla i diu que assumeix el preàmbul que diu l'Estatut de Catalunya, que és el que es va votar aquí. Que no s'havia votat en el primer estatut aquí i que, sin embargo, a l'Estat sí que ho havia votat. Per tant, reafirmaven que el preàmbul era plenament constitucional amb la lectura de la Constitució del 78. Com volem fer balanç de tot aquest any i en la seva condició de primer secretari del PSC de la comarca, voldria parlar de la situació d'alguns municipis, pel que fa a municipis en els quals el PSC té les alcaldies o té un paper important, i voldria parlar, per exemple, de les Franqueses, perquè la seva governabilitat està en un precipici. Sabem que el PSC a nivell comarcal, també Convergència, van tenir unes negociacions, van fer passes per intentar, com a mínim, normalitzar la situació, però sembla que no es va arribar enlloc i que ara la governabilitat del municipi tirarà com està fins a les properes eleccions. El PSC veuria amb bons ulls que es presentés l'alcalde actual, Esteve Ribalta, o preferien un canvi de candidat? Anem per parts. El PSC governa, té 19 alcaldies. I, per tant, és un partit que va guanyar molt clarament les municipals, que té 19 alcaldies i que governa pràcticament amb la majoria, quasi el 75% de la població del Vallès Oriental. Després hi ha, en una comarca com la nostra, molt àmplia, hi ha unes problemàtiques concretes. El cas de les Franqueses. El cas de les Franqueses, evidentment, es va fer una moció de censura, que jo haig de reconèixer que no ha donat els resultats que nosaltres pensàvem. Primer, per la complexitat de les forces que el van composar. I després, perquè hi ha hagut, diguem-ne, algunes conductes, passant per 2 excompanyes nostres que van abandonar el grup. Tots els partits, en aquests moments, a les Franqueses, hi ha una situació superpeculiar. Convergència, la gent d'Unió, en aquest cas, el cap de llista Unió, està fora del grup de Convergència. El PP va tenir problemes amb el seu regidor i el va expulsar o va dir que no el representava. Esquerra Republicana i els Verds es van dividir, els socialistes ens van dividir. Per tant, és un cas molt peculiar, que em sembla que no existeix cap cas en Catalunya. Fa un any, fa més d'un any, a iniciativa nostra, jo em vaig reunir amb Convergència i els hi vaig oferir un pacte. Un pacte que tenia 2 condicions. Una, que fos el més ampli possible, per tant, que els nostres socis de govern no els deixéssim tirats, i això em sembla que era una qüestió de sentit comú, i una altra, en el sentit que féssim un acord de mínims, un programa de mínims, fins a les eleccions del 2011. Durant un any nosaltres teníem l'alcaldia i ara, en aquest temps, els havien d'haver cedit l'alcaldia l'últim any a Convergència. I Convergència va dir que no va donar una resposta positiva. Per tant, el PSC va fer el que tocava. Jo t'haig de dir que els nostres, evidentment, els franqueses no estaven d'acord, però que em vaig comprometre com a primer secretari a fer complir aquest acord si ells estaven. Ells van preferir muntar circos en els plens, i el que està passant.
Però fixa't una cosa, l'enquesta última que s'ha fet de gestió de les franqueses, la gent no suspèn el govern de les franqueses. Diu que hi ha lío polític, però està satisfet del nivell de serveis i de millores que té les franqueses. En un context com el que tenen. No suspenen l'alcalde, no suspenen l'equip de govern i amb la majoria de serveis diuen que estan satisfets de la gestió. Mireu quina paradoxa. Eleccions, les franqueses... Per tant, nosaltres no decidirem res, ni a les franqueses ni enlloc, fins que no es passin les eleccions autonòmiques. I a partir de les eleccions autonòmiques ens sentarem amb el grup municipal nostre de les franqueses, amb l'agrupació local, igual que ens reunirem amb molts altres i posarem les coses sobre la taula, el que nosaltres pensem, i els escoltarem atentament. Per tant, no tenim cap decisió presa, però sí tenim en compte que els altres no surten més ben parats. És a dir, allà ningú pot presumir de res. És un poble que tots ens hem de sentir una mica avergonyits de l'espectacle que s'ha donat en moments determinats. Un altre municipi que està aquests dies a tota la premsa comarcal és la Garriga, per aquesta reforma del centre del municipi i també per aquest projecte privat per fer una planta de biomassa. Hi ha moltes acusacions que el govern no ha escoltat la ciutadania perquè hi ha 3.000 signatures en contra d'un projecte i més de 2.000 en contra de la reforma del centre. Ja. Una primera part, diguem-ne, el tema resulta que es fa un projecte que s'encarrega a un equip d'arquitectes que el fa, que es posa informació pública, passa la informació pública i no surten al·legacions importants i la gent es mobilitza, s'aprova definitivament, es busquen els recursos per fer la reforma i quan ja pràcticament has adjudicat l'obra surt una plataforma que diu que ara el Sauló és un tema identitari de la Garriga. Mira, tots de les reformes dels cascos urbans que jo conec, començant per Montmeló, que jo vaig fer la peatonalització del carrer Major de Montmeló i que els botiguers i que la gent no ho veia clar, en aquests moments ves i els preguntes què els hi sembla. Sempre hi ha un abans i un després. Jo estic convençut que una vegada aquest projecte es tiri endavant i la gent vegi una reurbanització, una millora urbana importantíssima en el centre de la seva població, que li servirà d'eix en el qual el conjunt de la població i dels pobles veïns s'hi trobaran bé, els propis botiguers, la pròpia gent reconeixerà que era una obra necessària. I després dic una altra cosa que a mi em sembla important. Les plataformes són respectables, totes, però no poden suplir els governs elegits democràticament pels ciutadans. És a dir, però aquí també hi ha una majoria del ple municipal que està en contra. Bueno, no ho va estar, la gent no pot anar contra els seus propis actes. És a dir, quan es va aprovar un projecte de remodelació del casc urbà, vol dir que una majoria el va recolzar. I per tant, el que no s'hi val, i no és seriós políticament, és que jo voti a favor d'un projecte i que si hi ha contestació ciutadana, una vegada ja l'hem portat pràcticament a l'adjudicació, després em posi al costat de no sé qui per no sé quins interessos polítics cobrir. Els polítics hem de ser serios.